forners. I a tu t'agradaria ser forner, com estem. Mentre feixos de llenya, de pinassa en el forn. I fer el rem en caure el dia. I per la nit, anar al forn a pastar. Creuar amb una ràpida ganiveta a la pasta. I escombrar lentament, prendre-li foc al forn, clavar el cap al forn, aquell infern de flames que olia intensament als matins del garbí. Pujar a l'alcabor, aquell taló humit. Deixar caure aquell pa cruixidor i alegre al panet. Trepidar el forn, fer-li créixer el foc o fer-li grandar. Tu series forner, com ho foren els teus. I al costat del teu pare aprengueren l'ofici. Nit a nit, dia a dia. I ara entens l'enyorança. Una amarga enyorança per a tota la vida et creua el pit de banda a banda, amb aquell senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els gravats a la carn, aquells dies salvatges, que entraves feixos de pinassa en el forn.